Hola, alumnes. Recuperem la salutació tradicional com volíeu, d'acord? Iniciem el sisè tema, d'acord, del curs, i en ell el que anem a estudiar són els sistemes d'equacions lineals. Llavors, fins ara el que hem fet són equacions de primer grau, on teníem una incògnita, com per exemple una cosa molt fàcil d'aquest estil, d'acord? També hem fet equacions de segon grau, on teníem una incògnita, la qual podia estar, doncs, elevada fins a un grau 2, però ara no farem res de tot això. Ara el que farem és equacions en les quals, a més d'haver una incògnita, en tenim, com a mínim, una altra. D'acord? Però que mai estarà sola, sinó que les equacions ara aniran, com a mínim, en parelles. I això és el que direm un sistema d'equacions. Per tant, anem a veure ben bé què és això i com ho treballarem. Llavors, aquí tenim, per exemple, un sistema d'equacions. Anem a veure què vol dir això de lineal. Que un sistema d'equacions sigui lineal, bàsicament el que vol dir és que les incògnites que apareixin totes estiguin elevades a exponent 1, d'acord? És a dir, que no hi hagi ni quadrats, ni que estiguin en un denominador, d'acord? Que no podem tenir, per exemple, això ja no seria lineal, d'acord? O que no s'estiguin multiplicant o dividint entre elles. Per exemple, aquest sistema d'aquí tampoc seria un sistema d'equacions lineals. Per tant, quines més coses? Sistema d'equacions, parlem en plural. Aquí, per exemple, el nostre objectiu seria trobar tant x com y. Estem buscant dues incògnites. Per tant, com tenim dues incògnites, sempre necessitarem tantes equacions com incògnites tenim. Tenim dues incògnites, tenim dues equacions. Això, a vegades, ara veurem, ens permetrà obtenir les solucions. Si nosaltres només tinguéssim una equació amb dues incògnites, això el que vol dir és que no tenim prou informació per saber quan valen aquestes incògnites. Per tant, anem a veure ara com poden ser les solucions d'un sistema d'equacions. Aquí tenim un altre sistema d'equacions. En un sistema d'equacions, com veieu, dues incògnites, x i y, i dues equacions, d'acord? Sempre mateix número d'equacions que d'incògnites per poder resoldre'l. Una cosa important que no he dit abans, aquesta x, d'acord, és exactament la mateixa x d'aquí, i el mateix passa amb la y. Llavors, què són aquestes equacions? Aquestes equacions són rectes, d'acord? Això ja ho veurem amb més detall en el pròxim vídeo, però el que vull que veieu és, gràficament, què és el que estem fent? Vaig a dibuixar uns eixos. Bàsicament el que estem buscant gràficament és en quin punt del pla aquestes dues rectes es creuen. Per tant, si jo grafico aquesta recta fa una cosa així, i si grafico aquesta altra recta, aquesta recta fa una cosa així. Per tant, la solució del nostre sistema serà aquest punt d'aquí. Com és un punt de coordenades. No m'importa gaire quines són, malgrat us les dic, són les coordenades 1, 0, però bàsicament això serà la solució. Per tant, x serà igual a 1 i y serà igual a 0. Com trobar les solucions? Ho veurem en pròxims vídeos, però ara vull que centreu en la idea del gràfic. Anem a veure com poden estar posicionades aquestes dues rectes i com poden ser les solucions depenent d'això. Llavors, aquí tenim tres sistemes d'equacions diferents. Si jo faig el gràfic d'aquesta recta, el que em queda és el següent dibuix. La primera recta fa una cosa així i la segona recta fa una cosa així. Aquestes dues rectes es troben en aquest punt. Per tant, aquest sistema d'aquí, que formen aquestes dues equacions, és un sistema
compatible. Determinat. Què vol dir això? Que tindrem una única solució, aquesta d'aquí. El sistema té solució, que el sistema tingui solució vol dir sistema compatible. Sistema té solució. I que la solució sigui una i sigui única és aquesta paraula d'aquí, determinat. En canvi, si jo ara agafo aquest altre sistema i faig el gràfic d'aquesta recta i d'aquesta recta, obtinc el següent. La primera recta, insisteixo en que com fer aquestes rectes ho veurem més endavant i com solucionar-ho d'altres maneres també. La primera recta fa una cosa així i la segona recta fa exactament el mateix. Ho he dibuixat per sobre perquè, si les dibuixés per separat, obtindria el mateix dibuix. Per tant, el que ens hem de preguntar és, aquestes dues rectes coincideixen? Es creuen? Sí. Per exemple, es creuen en aquest punt, i en aquest, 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 i en tots els infinits punts de la recta. Per tant, és un sistema compatible, és a dir, té solució? Sí, té solució. Compatible. Per què? Perquè que tingui solució vol dir que es creuin, que es toquin, que es trobin. Per tant, es troben en aquest punt, en aquest, en aquest, en aquest, en aquest, en aquest, en aquest, i en infinits punts que no he dibuixat. Per tant, és sistema compatible? Sí, perquè es troben. És determinat? No. En aquest cas és indeterminat. Això vol dir que les solucions, en aquest cas, seran infinites. Indeterminat. I per últim tindrim aquest altre cas d'aquí. Faré el mateix. Si jo dibuixo aquestes dues rectes, el que em trobaré és que quan faig el gràfic de la primera, tinc aquesta recta d'aquí, i que quan faig el gràfic de la segona, tinc aquesta d'aquí, aproximadament. Llavors, aquestes dues rectes són paral·leles. Rectes que són paral·leles mai es creuen. Per tant, si us fixeu, aquí les rectes es creuaven, aquí també, i aquí no es creuen mai. Per tant, aquí no tindrem solució. Aquest serà un sistema incompatible. Per tant, com solucionarem els sistemes? Anem a explicar-ho ara. Utilitzarem 4 mètodes per solucionar sistemes d'equacions. El primer mètode que aprendrem serà la substitució. Després farem la igualació. Veureu que aquests dos mètodes són molt similars. A continuació farem la reducció. I, per últim, farem el mètode gràfic, que és similar al que jo he fet ara per ensenyar-vos com poden ser les solucions. Per tant, els següents 4 vídeos aniran sobre aquests 4 temes.